Jo no veia Canal 9, és la veritat. Jo crec que durant molts anys se li ha negat la seva condició de servei públic de tindre una cadena de televisió, i la pregunta anava si això és una decisió purament econòmica o hi ha alguna més. Per descomptat que n'hi ha alguna més, i és important olvidar-nos de que l'economia és una ciència exacta, una matemàtica que sembla que els números són els que són i hi ha que assumir unes decisions perquè no hi ha alternativa. Clar que hi ha alternativa, sempre la hi ha, i el tancament de Canal 9 és una qüestió purament ideològica que cau des d'un govern valencià que realment no creu en les empreses públiques i creuen que en aquesta situació de crisi que estem vivint, perquè hi ha que analitzar els fets en el seu context, en aquesta situació de crisi que estem vivint era necessari tancar Canal 9. Hi ha que preguntar-se el perquè de les coses, el per què s'ha tancat Canal 9, així ho estem més o menys parlant, perquè parlant clar, els dirigents que tenim, l'abans que tal mentre van poder, van aprofitar Canal 9 com tant altres xiringuitos per enriquir-se en la producció del viatge del Papa, per enriquir-se en la retransmissió de la Fórmula 1 mentre es negaven l'accident del metro, etc. En el moment en què li han dit que no poden seguir enriquint-se, la solució és clara, i era tancar, perquè ells ja no podien treure benefici. Per què? També ha que preguntar-se, la senyora Rosa Vidal, directora de Radio Televisió Valenciana, deia en una entrevista just després de tancar Canal 9 que Alberto Fabra, que també estos dies parlant, se comentava entre cercles de treballadors ahir de la Universitat del meu primer, que la decisió de tancar Canal 9 va arribar després de la sentència del Tribunal Superior de Justícia. Estaven dinant els capos i en el moment del carajillo van decidir que se tancava això perquè ja com la justícia ens havia tombat el nostre projecte que era l'ERE i externalitzar tota la producció a la productora Vèrtice 360, la qual un dels màxims accionistes és l'home de la senyora Cospedal. Com la justícia els havia tombat aquest projecte d'enriquir-se per ahir, van decidir tancar. I dia Rosa Vidal que el senyor Alberto Fabra, abans de cridar-la a ella, directora de la cadena, crida al senyor Pedro J. Crida al senyor Pedro J i també hi ha que entendre el que està succeint ara. I el que està succeint és una carrera entre les empreses privades per omplir aquest buit. Alberto Fabra ja ha dit que no se preocupen els valencians que van a tindre una televisió i uns mitjans de comunicació en la seva llengua, però serà privat. Serà privat i n'hi haurà gent en benefici. I no és casualitat tampoc que tanque un divendres Canal 9 i aquesta mateixa nit ja comença a rodar per les xarxes socials un vídeo de la televisió Mediterráneo TV dient que és la teua, la que retransmetrà el teu equip de futbol, parlarà la teua llengua, te mostrarà les teues festes, i justament Mediterráneo TV és també del grup COPE, també molt afí als verdugos d'aquesta televisió pública. No creuen en les empreses públiques i, per tant, no és una qüestió econòmica. O sigui, la crisi que estem vivint hi ha diferents maneres de resoldre-la i ells estan apostant per una molt clara. I la molt clara és tancar Canal 9, tancar plantes d'hospitals, aprovar la LOMCE i caminar cap al desmantellament de l'ensenyament públic, perquè ells creuen que el model idoni és que tot el poder el tingui el mercat. I és això cap a lo que van. I és això cap a lo que van i també hem de parlar amb la gent de la resta de l'Estat i explicar-los als companys de Telematí que això és un precedent, que ells han d'estar assabentats de que els arribarà. També la televisió murciana l'any passat van fer un ERO abismal que van pràcticament deixar-la... No l'han tancat. Bueno, ara me pareix que estan... Ara han reobert. Sí, ara han reobert tota també la producció concedida, no? Com està bé. I el model és així, el model cap al que caminem és així per una qüestió purament ideològica, que és que les empreses públiques no són sostenibles, tenim que ficar empreses privades per a que els meus amics traguen benefici. I els meus amics trauran benefici d'això, ja sigui Pedro J, ja sigui Grupo Cope, etc. També s'havia plantejat en aquesta primera qüestió com es podria haver evitat el tancament. Jo estos dies també, ahir a la Universitat Jaume I de Castelló, vam organitzar una assemblea la setmana passada, treballadors, professors de periodisme, estudiants, i va vindre una persona que jo crec que és de les més sàvies de la universitat, que és un doctor en comunicació audiovisual, el professor José Antonio Palau, i ell
i ell mos dia que durant la transició hi havia una consigna que se repetia molt, que era que tot el que tenim ho hem aconseguit lluitant i tot el que estem perdent, ho estem perdent per no lluitar suficient. I com dia abans Blue, com es podria haver evitat? Pues en una resposta de la societat valenciana dient-li a estos verdugos, a estos paràsits que no vos volem saquejant-nos els nostres diners i volem a una altra gent que estigui veritablement per defensar els drets de la majoria. I també, per no estendre massa, perquè som així molta gent, voldria representar un poc als estudiants de tot el País Valencià, com abans ha contat el company, tenia un futur molt obscur, no tenien futur. Els productors del País Valencià l'altre dia es van reunir i van dir que el 95% de la indústria audiovisual del País Valencià està morta en el tancament de Canal 9. Els estudiants de Comunicació, Publicitat i Periodisme de la Universitat Jaume I, de la Universitat de València i de la Universitat de Miguel Hernández ens estan dient que no tenim futur, que en la nostra terra no tenim futur. I per tant, si aquesta gent ens està dient no tenim futur, els culpables d'abocar-nos cap a un túnel sense eixida n'hi ha que fer-los fora. I el futur, clar que hi ha, però hi ha que construir-lo entre tots. I l'única manera de construir aquest futur és mitjançant la lluita. Després parlarem del futur del panorama audiovisual, del que s'està organitzant en l'Assemblea de Comunicació de la Universitat Jaume I, però nosaltres el que tenim molt clar és que si lluitem, és una lluita molt complexa, però si lluitem podem perdre. El que està clar és que si baixem els braços ja la derrota ja és definitiva.